està fent un dia fantàstic i la veritat és que hi ha molta gent per ser l'hora que és i a la tarda ens esperem una gran afluència de gent. Llibres més venuts tindríem el Mont Blau de l'Adela Espinosa, després també tindríem Cremeu Barcelona, novel·la històrica que també està venent moltíssim, Gisela Pou, La veu invisible, infantils també tindríem el de la Josefina Llauradó, amb els Bernats detectius. Home, sempre intentem promocionar, si és un autor d'aquí, doncs intentar promocionar la venda d'aquests llibres. A més, a part d'aquests, tindrem altres autors locals aquesta tarda firmant aquí i també hi ha molta gent que li agrada doncs, que després tingui l'oportunitat de tenir el seu llibre dedicat. A part dels llibres de la llegenda de Sant Jordi per nens, compren bastant juvenils. Aquells que no llegeixen durant l'any, doncs jo penso que per Sant Jordi tenen llibre segur. Doncs mira, tot el de la col·lecció de Divergent, Insurgent i tots aquests són dels més venuts, després també molts d'aquests de l'After. També han sortit llibres de videojocs i també se'ls llegeixen bastant. I mira, mentre llegeixen alguna cosa, doncs bé.